Hola, benvinguts i ben trobats tots plegats una altra vegada a la nostra cerca bíblica de respostes a un tema que a tots ens preocupa, la mort i el que hi haurà després. Seguim esbrinant respostes amb el pastor Joan Carles Penyalbert. Què tal, Joan Carles? Hola, què tal? Benvingut una altra vegada. I amb l'Edgar Pérez, que controla els sons. Benvingut, Edgar. Està aquí darrere sense dir res. I jo sóc el Jordi Abad, com sempre, que us parlo amb molt de gust i intento fer les preguntes, els plantejaments, perquè entre tots plegats puguem arribar amb aquestes respostes que són les que busquem. Per a Crist i els apòstols, l'esperança cristiana no era una cosa nova, sinó la prolongació de l'antiga esperança ja impulsada pels patriarques i els profetes, com vam veure en el seu moment, en una de les nostres trobades vam estar analitzant això. Encara que aquesta gent van escriure en grec, tots els autors del Nou Testament, tret de Lluc, eren jueus i van abordar la naturalesa de l'ésser humà des de la perspectiva holística hebrea bíblica, no des de la perspectiva pagana grega. I com ens presenta l'apòstol Joan la figura de Jesús? Aquí ens trobem amb l'epístola de primera de Joan 5, versets 11 i 12, aquest passatge. I el testimonatge és aquest: que Déu ens ha donat la vida eterna i que aquesta vida radica en el seu fill. Qui té el fill té la vida. Qui no té el fill de Déu no té la vida. És concís, és precís, és molt directe el missatge. Tenir el fill. Tenir el fill de Déu. Què representa? Què voldrà dir el passatge bíblic amb tenir el fill? És el que dirigeix les nostres vides? Les nostres vides estan depositades amb el poder de la resurrecció del fill que ha vençut la mort, que ens proposa un estil de vida molt diferent al que ens proposa aquest món. D'alguna manera, tenir el fill té que veure amb el fill ressuscitat. I per tenir un fill ressuscitat, nosaltres tenim que estar vius. Tenim que viure una experiència amb el fill en vida, no en mort. Moltes vegades això trenca molt aquest pensament que quan morim la nostra ànima va al cel. No. La resurrecció, les evidències escriturals de la resurrecció de Crist va ser una resurrecció en cos i ànima, les dues coses. I aquesta és la resurrecció que vol compartir amb tots nosaltres, però abans de passar per la mort, abans ja tenim que tenir aquesta experiència directa de tenir el seu esperit en els nostres cors, en vida. Joan, enfatitzant que només els que estan en Crist tenen vida eterna, d'alguna manera està rebutjant la teoria de la immortalitat natural de l'ànima. I l'esperança del Nou Testament és una esperança cristcèntrica, o sigui, centrada en Jesús i en el seu poder o la seva capacitat de donar vida. Així és. Quan desplacem en la nostra fe cristiana a Jesucrist per altres opcions, ja estem perdent el poder transformador de l'esperit de Crist. I aquesta és una estratègia que des de fa molt temps ha sigut portada per l'enemic dintre del cristianisme. Mira de desplaçar a poc la figura de Jesucrist com a l'únic que té poder per primer reavivar la nostra vida espiritual ara i després ressuscitar-nos després de la mort. Heròdot, que era un historiador antic del segle V abans de Crist, va escriure sobre una tribu que, amb cada naixement, iniciava un període de dol perquè anticipaven el patiment que enfrontaria el nadó si arribava a ser adult. I a vegades a nosaltres poder ens pot passar el mateix. Sí, realment hi ha aquesta expressió, no?, que diem de vegades fins des del mateix moment que venim a la vida sembla que ens estem preparant per afrontar la mort. I cada vegada un va creixent i cada vegada és més conscient de que, que hi ha alguna cosa en el nostre entorn, que és el patiment, que és la malaltia. El primer contacte poder amb la mort la tenim amb els nostres avis, que veiem com algo molt llunyà, però ens impacta moltíssim quan som jovenets i dèiem: ei, on és l'avi? On és l'àvia? No, han anat al descans. Però no estem preparats encara per... I anem assumint, no? A poc anem assumint la realitat d'aquesta vida que ha sigut tocada pel pecat. Hi ha aquí un tema molt interessant, i és que si realment la vida ja és dura pels creients, que tenim aquesta esperança meravellosa de la resurrecció, com serà per aquells que no hi creuen, amb la resurrecció de Crist? Que ens la regala de gràcia, solament per creure en ell.
com té que ser aquesta vida? Els que hem tingut que afrontar moltes vegades el dol de funerals, de vegades d'amics o de familiars, hi ha un contrast molt gran d'aquell amic que hi creu del que no hi creu. Perquè veus, aquí sí que hi veus en primera persona, en primera línia, aquesta benedicció celestial que és sostenir-nos en les promeses de Crist. No és el mateix despedir-te un ser estimat sapiguent o tenint la convicció de que el tornarem a veure que aquell que diu ja no el veuré mai més. Clar, és que això fa encara molt més difícil la vida, que ja no és fàcil tampoc pels creients, però és molt més fàcil quan la comparem al mal agnòstic o a l'ateu. No? Això que estàs plantejant ens porta amb detalls o aspectes que ja hem estat veient anteriorment en aquesta sèrie de programes i a la sèrie de programes anteriors, que és el sentit de la vida, de l'existència. Si no tenim una continuïtat, de què serveix estar aquí? Quin sentit té néixer, viure i morir? No sé, només naixem per reproduir-nos i morir, i els nostres fills per reproduir-se i morir, i els nostres nens per reproduir-se i morir, és que no té sentit. No té cap té sentit. Té que haver alguna més. Clar. Fins i tot, Pau, a 1 Corintis 15 i al verset 19, diu amb aquestes paraules que si el món creient, que si els cristians no hi confiem en la promesa de la resurrecció de Jesucrist, diu, si l'esperança que tenim en Crist es centra només en aquesta vida, som els més desventurats de tots els homes. O sigui, si el creient no hi confia en el poder de la resurrecció de Jesucrist, més li valdria no creure. Així és de clar. Clar, no té sentit. Si el problema més greu que tenim tots és l'amor, si la fe de Crist, precisament, les bones notícies és aquestes, que la conseqüència del pecat que ha entrat en la meva vida té una solució en Crist, Senyor nostre, ostres, si jo rechazo i no confio en aquesta promesa, no té sentit creure. No? Se me'n va tota l'esperança i tot el futur. Clar. No tinc futur. No tinc futur, no té sentit la meva vida. Tornem, m'enganyo a mi mateix perquè dic que sóc creient, però en realitat no estic creient en la gran promesa, a la promesa poderosa que transforma la meva vida. La nostra resurrecció està inseparablement lligada a la resurrecció de Crist. Sí. I la nostra fe té que estar inseparablement lligada a la fe de Jesús. És així. Hi ha les dues grans promeses de Jesucrist abans de deixar els seus deixebles són, primerament, que tornaria, i en segon, que quan tornés, ressuscitaria els morts. Són les dues grans promeses que tenen que estar sempre vives a les nostres ments. Els que estem esperant aquesta propera segona vinguda, no?, de Jesucrist. I aquestes són unes paraules, no sé si dir meravelloses queda una mica cursi, però és que és així. La referència de Jesús, quan els hi va dir als seus discípules que no es preocupessin. Sí, sí. Diu així, és el passatge de l'Evangeli de Joan 14, del 1 al 3. Els hi va dir que el vostre cor no s'inquieti. Si confieu en Déu, confieu també en mi. A la casa del meu pare hi ha moltes estances, i si no fos així, us ho hauria dit que vaig a preparar-vos i lloc? Si hi vaig i us hi preparo lloc, tornaré i us recolliré amb mi perquè també vosaltres, on sóc jo, vosaltres també pugueu ser. La promesa és engrescadora, però ara ve la pregunta. Quan a prop està aquesta vinguda? En Apocalipsi se'ns diu va rebre a l'apòstol Joan per quatre vegades, quatre cops seguits, jo vinc aviat. El missatge de Jesucrist a l'apòstol més jovenet, que ja era gran en aquell llavors quan escriu Apocalipsis, és la immediatesa. Jo vinc aviat. Clar, des de llavors doncs han passat unes quantes generacions. Clar, i sempre hi ha hagut dubte de molts creients. Serà que aquest aviat l'hem entès malament? No, no, no. Jesucrist, quan diu una cosa, la diu amb tot el sentit. Què és el que no hem entès? Moltes vegades perdem de vista altres passatges que ens donen més llum sobre l'aviat o la tardança, que ens sembla a nosaltres que és tardança, però que la paraula de Déu ens diu que no ho és. Anem a compartir algun passatge d'aquestos. Per exemple,
En 2 Pere 3:4 ens trobem una advertència de que ja estem vivint en els nostres temps, com en els últims temps hi haurà persones que s'aixecaran burlonament dient: bueno, vosaltres que espereu fa tant temps a la segona vinguda del vostre Salvador, i fixeu-vos la quantitat de gent que ha mort, no? Esperant-lo. I generacions que han passat. I tot continua igual. Fixa't el que ens diu també a 2 Pere. Anem a llegir aquest passatge per veure els matisos, no?, de la paraula de Déu, que sempre és enriquidor. Primer de tot, tingueu present que els darrers dies vindran falsaris amb insidies, gent que es deixa portar per les pròpies passions, que us diran: on és aquella segona vinguda que va prometre? Perquè d'ençà que els pares van morir, tot segueix igual que al començament del món. Però una miqueta més endavant, en el verset 9, diu: el Senyor no retarda el que va prometre, com alguns pensen, sinó que és pacient amb vosaltres i no vol que ningú es perdi, sinó que tots arribin a penedir-se. Ell està esperant, ell vol salvar a la humanitat sencera. Arribarà un moment que aquell temps s'acabarà, el temps de gràcia. Mentrestant, si hi ha algú que estigui enrarerint la seva segona vinguda, no és ell, som nosaltres, que encara estem pendents d'empenedir-nos de tot cor o pendents de compartir aquestes bones notícies al món, que tenim salvació als nostres problemes eterns. Acabes de dir fer servir una expressió que em sembla que és la clau de tot el tema, empenedir-se. Uh-huh. Clar, un no se'n pot empenedir de quelcom que no sap que està malament. Clar, clar, clar. I si te'n dones compte que estàs fent alguna cosa que no està bé, tens que rectificar. Llavors, aquí tenim dos conceptes, la ignorància i la negligència. I això és curiós, no? Perquè molta gent no coneix i altra gent que coneix no vol fer cas. Sí, és tremendo. La condició humana sempre vol esquivar, no?, compromisos o de vegades esforçar-se, no?, per millorar. Tot el que s'esforç, moltes vegades, en un món que ens matxaca sempre amb el bé de la comoditat pel damunt d'altres valors humans, aquest és el greu problema, no?, i el greu risc per tots nosaltres, el greu perill, no?, de que la comoditat ens pot portar a una mort eternal. Però és interessant que aquí, també, quan veiem com adventistes nosaltres, no és el meu cas, però jo conec molts germans que veniu de cuna adventista i que abans de vosaltres hi havia els pares o fins i tot hi ha de tercera i quarta generació. Clar, i aquesta experiència de la demora, no?, ells com que ho tenen com més arrelada. Però sí que és veritat que quan reflexionem, quan dura la nostra vida? Quan pot durar? Quan podem durar més? 4 dies. 4 dies? Perquè per molts anys que tinguis, clar, sempre et sembla curta. Ara, te'n recordes abans que deies la concepció hebrea quina era? La realitat del mort és que descansem, quedem adormits i quan ens llevem, perquè sentirem dels llavis del nostre Salvador i Redentor: ei, aixeca't, no haurà passat temps per nosaltres. No importarà si portem un dia, un any o 100 anys morts, perquè el que està adormit no hi té temps. El temps desapareix. El concepte de temps desapareix de la seva experiència. És quan es desperta que des del moment de la mort i des del moment de la resurrecció allò ha sigut res, un sospir. Llavors, el concepte aquest de que jo vinc aviat és més real del que ens pensem. El que passa que el ser humà, quin és el problema que tenim? Que nosaltres oblidem que som mortals. Per què? Perquè en la nostra genètica amb la que hem sigut creats tenim els gens del desig de la immortalitat. I això és lògic, però no podem perdre que la realitat terrenal és que si no ve abans Jesucrist, tard o d'hora passarem pel descans de la mort. Hi ha una altra expressió de Jesús que també ens resulta interessant, que és: el que cregui, jo el ressuscitaré. Aquest és interessant. Hi ha una il·lustració al sermó del pa de vida que apareix en l'Evangeli de Joan, capítol 6, que és preciós aquesta il·lustració que fa Jesucrist amb els seus deixebles. Ell ha sortit d'una experiència, ell i tots els seus seguidors, de fet un gran miracle per alimentar a més de 5.000 persones. Solament tenien 5 pans, 2 peixos, i ens diu la paraula de Déu que 5.000 persones van ser alimentats d'aquells pocs aliments. Van rebre una evidència
de qui tenien al davant parlant-li de la paraula de Déu. Ara el volen fer rei, i ell, òbviament, no vol aquesta corona. Fuig d'ell, agafa els seus deixebles, se'n va a l'altra banda del mar de Galilea, però el dia següent aquella multitud ja l'ha trobat de nou. I Jesucrist els diu clarament: jo sé per què em seguiu. Em seguiu perquè heu pogut jalar bé, o sigui, omplir-te a l'estómac, i vosaltres voleu tenir aquest àpat assegurat tots els dies. Però aquí ja és meravellós com Jesucrist sempre ens porta a una dimensió espiritual que no estem acostumats als éssers humans. Diu: aquest pa no és el pa que més necessiteu. Les obres que feu en aquest món, que són per buscar aquest pa, de donar-li plaer al vostre estómac físic, no és el pa que us convé, sinó el pa que dona la vida eterna. I ells es queden tots atordits, meravellats, i diuen: Senyor, dona'ns d'aquest pa, no? Perquè nosaltres volem accedir a la vida eterna. El que no s'esperava és el que li diria llavors Jesucrist: jo sóc aquest pa, el pa de vida. M'estic pensant en tot el que estàs dient i em resulta interessant i extraordinari i una base per a la nostra fe i per a la nostra gràcia diària. Però anem amb una altra expressió que ens presenta l'Evangeli, que és el so de la trompeta. Ens presenta el moment final de la història del món quan ve Jesús i diu que al so de la trompeta els morts ressuscitaran. Clar, alguns tenen la creença que els creients seguiran vius fins que vingui Jesús, que no, el que creu ja no es mora. Uns altres tenen la creença que el cos es mora, però que l'ànima segueix viva amb algun puesto esperant. Clar, si l'ànima segueix viva, llavors quin sentit té la resurrecció? No... Sí, no lliga, no? No lliga. Com ho lliguem, tot això? Aquest problema ja se'l va trobar Pau a Tessalònica. Hi ha una carta, a 1 Tessalonicencs, capítol 4, del 13 al 18, que aborda aquest tema amb aquestes paraules: no volem tampoc, germans, que desconegueu la situació dels qui moren, a fi de que no us entristiu, com fa aquells que no tenen esperança. Tal com creiem que Jesús morí i ressuscità, així també creiem que Déu portarà amb Jesús els qui s'adormiren amb ell. És interessant, no?, com utilitzen aquest verb d'adormir-se, referint-se a la mort. Això, doncs, us ho diem en paraula del Senyor, que nosaltres, els qui restem vius quan torni el Senyor, no ens avançarem als qui s'hauran mort, perquè el mateix Senyor, amb l'ordre de marxa, el crit d'un arcàngel i el so de la divina trompeta que hem comentat, baixarà del cel i els morts en Crist ressuscitaran primer. Després, nosaltres, els que vivim, serem portats juntament amb ells, amb els núvols, a rebre el Senyor en l'aire. És interessant, perquè li dona prioritat als morts, als que estan dormits, als que ve a buscar, especialment aquells que han passat per l'experiència de la mort, i després els que estan vius juntament amb ells, però primerament els morts. Que interessant. I clar, això topa directament amb aquest concepte dels que no, l'ànima no mor, sinó que ja està allà dalt del cel. No té cap sentit. No té sentit ressuscitar algú que ja està viu. Correcte. No. No té cap sentit. I a més, pels altres que poden dir: no, és que ell ve amb les ànimes i ve solament a recuperar el cos. Això no encaixa amb la resurrecció de Jesucrist. La resurrecció de Jesucrist va ser plena de cos i d'ànima. I aquí tenim un referent que no podem discutir. Hi ha un altre tema que m'agradaria que veiéssim, que és el que alguns predicadors populars suggereixen, que diuen que hi ha un rapte secret de l'Església que passarà 7 anys abans de la vinguda de Jesús. I en aquest rapte secret els cristians fidels són portats al cel en forma sobtada, silenciosa i secreta, mentre que tots els altres romanen aquí preguntant-se què és el que ha passat. Sí. És curiós, de vegades, com a l'agafar passatges bíblics fora del seu context ens porta a errors d'aquesta magnitud. Jo crec que dos dels passatges que possiblement han sigut mal interpretats són els dos passatges que surt l'expressió la vinguda de Jesucrist com un lladre de nit. Són aquests dos passatges, 2 Pere 3:10,
que diu així: «Però el dia del Senyor vindrà com un lladre de nit. Aquell dia els cels passaran amb estrèpit i els elements s'abruçaran i es dissoldran, i la terra i les obres que hi ha seran cremades». Ens descriu Pere en aquest escenari poder un rapte secret? Jo penso que no. Perquè si que vingui de nit, de sobte, com un lladre, que sorprendrà alguns, però a més ve amb aquestes evidències de poder, d'un estrèpit que serà universal a tota la Terra, que hi haurà uns efectes visuals per tothom, des de logo de rapte secret, res de res. A més que si ve sent de nit en una part del món, a l'altra serà de dia. O sigui, no pot ser de nit a tot arreu. Ara fixa't. El segon text el trobem a 1 Tessalonicens, capítol 5, del 2 al 4. Aquí encara ens deixa més clar per què diu això del lladre de nit. Vosaltres mateixos sabeu prou bé que el dia del Senyor ve com un lladre a la nit, perquè quan diguin pau i seguretat, llavors de sobte els vindrà al damunt la ruïna com el dolor de part a l'embarassada. I de cap manera no se n'escaparan. Però vosaltres, germans, no sou a les tenebres perquè aquell dia us sorprengui com a un lladre. Veiem que hi ha dos grups de persones diferenciats. Uns estan esperant al Jesucrist, no són sorpresos per aquesta vinguda. Hi ha altres que no. Hi ha altres que estan molt lluny de Jesucrist. No s'han relacionat, no han volgut acceptar Jesucrist com el seu salvador. Estan pues, distrets a la vida i aquestos sí que els hi ve aquell dia com un lladre, de sobte, sorpresivament. Això és una responsabilitat i pels que creiem de comunicar-los als que no sé si dir no creients o ignorants del tema de què va la cosa. Perquè no sempre la gent és negligent. A vegades és ignorant. Sí, i és veritat que la resurrecció en si mateixa és un gran misteri. Per ser humà és un gran misteri. Però quan un ha viscut la experiència de la conversió, que és el miracle més gran de tots els miracles, quan el cor d'un ésser humà és tocat per l'amor incondicional de l'Etern i això transforma la teva vida, la fe és un do meravellós, és un regal meravellós per viure'l tots els dies de la nostra vida. Però això passa per el primer pas de confiança. El primer pas de confiança pues que va viure, per exemple, Pere quan va sortir de la barca i va voler caminar pel damunt del mar de Galilea per abraçar-se amb Jesucrist. El primer pas el tenim que donar nosaltres. Jesucrist és el que ens donarà el poder per sostindre'ns pel damunt de les aigües d'aquest món, no?, de tenebres. És així. Hi ha un tema que realça també l'apòstol Pau sobre el tema de la resurrecció. El gran misteri està en que serem tots transformats. Els que han mort agafaran d'un cos que era corruptible a un cos que serà incorruptible. I els que quedin vius, el cos que serà mortal té que ser transformat també en un cos immortal. O sigui, aquesta transformació meravellosa que serà amb una manifestació de poder a tota la Terra, al voltant de la Terra, això serà un dia meravellós per tots els que siguem presents. Ens pot resultar complicat o difícil o no sé, o no fàcil d'acceptar tot això que estem presentant. Però clar, si Déu és capaç no solament de que la Terra doni les voltes que dona exactament, de que les estacions es produeixin exactament, de que els planetes funcionin exactament, de que les galàxies funcionin exactament, si Déu és capaç de fer funcionar tot això, a veure, no serà capaç de ressuscitar-nos? Que és molt més fàcil. Pues així ens, no? Moltes vegades quan ens apropem una miqueta a l'origen de la vida, a l'ésser humà, és que no és un miracle cada vegada que un espermatozoide fecunda un òvul? És un miracle. Cada vegada que la ciència avança més a buscar a l'origen de la vida, se n'adona que hi ha algo que se'ns escapa a la nostra sabidoria humana limitada i que té que veure amb un poder meravellós, incommensurable, que moltes vegades l'ésser humà, amb la seva soberbia, es nega a manifestar que hi ha un poder superior amb el Creador. És que nosaltres ens pensem que ho sabem tot i que som importants i que som el centre de l'univers. Però, a veure,
des de l'edat mitjana ja ens vam començar a donar compte que no érem ni al centre de l'univers, ni el Sol és el centre de l'univers, i després vam descobrir que la Via Làctea no era el centre de l'univers, i ara ni tan sols sabem on és el centre de l'univers, perquè no sabem ni a on acaba. Totes les nostres hipòtesis van caient una darrere de l'altra, perquè estem molt limitats d'informació. El que sosté el cosmos té molta més informació que nosaltres. Llavors, tenim que aprendre a ser més humils en les nostres percepcions i, sobretot, tenir agraïment per totes les coses meravelloses que Déu ha creat per la nostra felicitat, encara en un món que pateix a conseqüència de les nostres rebel·lions. Doncs hem fet un repàs a l'experiència bíblica de l'Antic Testament com del Nou Testament, l'esperança dels patriarques i dels apòstols, i hem vist que és la mateixa esperança, que està basada en la mateixa persona, que és Jesús, la seva mort i la seva resurrecció. El proper dia seguirem esbrinant aspectes importants vers aquest tema. No totes les preguntes que sorgeixen a l'estudiar el tema les hem respost avui. Intentarem trobar les respostes a les preguntes que ens queden en la propera trobada. I us convidem a que ens acompanyeu, perquè junts ens sabrà millor trobar les respostes. Gràcies, Joan Carles, per la teva presència. Pues fins la propera, serà un plaer tornar a estar amb tots vosaltres. Gràcies a l'Edgar també, i bueno, gràcies a tots vosaltres que ens heu acompanyat i ens heu estat fent costat amb la cerca d'aquestes preguntes. Soc en Jordi Abad, us he parlat amb molt de gust i us espero a la propera trobada.